però jo em dic Alfons Sánchez. Vaig començar a treballar aquí el dia 1 de gener de 1984 i vaig treballar 13 anys i escaig, fins a gairebé a mitjans del 97. Jo vaig començar com a adjunt a la direcció, al departament de promoció, i al cap de poc vaig ser el director comercial del Gran Palace, i també el segon de bord. El primer era el nostre gerent, en Leo Serrano, i a continuació venia jo. Després teníem el director de sala també. Aquí la història del Gran Palace hi ha moltíssima gent que la coneix, perquè ha sigut una sala de festes que s'ha vist per tota Espanya, a l'estat espanyol, per Catalunya, en les diferents televisions, tant estatals com per Catalunya, i també hem sortit a molts programes d'Europa. Imagineu-vos una sala de festes d'una capacitat d'unes 1.500 persones, mínim 5 dies a la setmana que fèiem espectacle, i el promès que teníem nosaltres era entre 850 i 1.200 persones, el promès. Per tant, aquí han vingut centenars de milers de persones i hi ha moltíssima gent que encara se'n recorda. Turistes que han vingut i que se'n recorden. És una llàstima que s'ha perdut aquesta sala de festes per a una sèrie d'interessos dels nous propietaris, que va haver un canvi d'accionariat i van ser uns altres interessos i, naturalment, al final es va haver de tancar. Com me'n vaig anar, l'únic que me'n vaig emportar van ser unes fotografies meves que surto en una sèrie de cantants i gent famosa que ha passat per al Gran Palace i que, era un record meu. Jo no vaig agafar res més perquè considero que mentre vaig treballar que tot això era propietat de la societat d'aquí. Degut a això, ara que ja m'he fet una miqueta gran, o bastant gran, modèstia a part, lo de miqueta, perquè ja sóc una persona gran, em vaig pensar que, aprofitant les xarxes socials, podia penjar una miqueta el que són les meves memòries. I vaig començar concretament el dia 1 de gener d'aquest any 2026, cada dia hi he estat penjant per les xarxes socials, tant per Facebook com per Instagram, moments dels artistes que han passat per al Gran Palace, tant en fotografies meves com d'informació que he anat recopilant i que han passat per aquí, per al Gran Palace. Una foto a la qual jo tinc un gran apreci és en la molt estimada Mari Sampere, el Xavier Cugat, el mestre Xavier Cugat, que jo vaig participar també en les seves memòries que es van presentar i un homenatge que li van fer a Girona, i molts artistes, el Miguel Bosé, etc. I cada dia, de moment estic presentant memòries d'aquestes. Encara em queda igualment com uns 30 dies, 20 i pico, 30 dies, inclús hasta més, per cada dia penjar una cosa diferent. Això vol dir que igualment arribo a 90 programes personals, memòries que hi està penjant, i que amb molt de carinyo em fa recordar tota aquella època. Per això, per mi és molt trist ara veure com ha quedat el Gran Palace, quan de veritat havia sigut molt esplèndid tot.